Soc William Shakespeare. Què hagués passat si William Shakespeare, en el seu temps, amb el seu caràcter, amb les seves inquietuds, hagués tingut una germana més gran que el cada ell? Ja ho veieu el que sóc. Soc Shakespeare. Soc William Shakespeare. William Shakespeare és un personatge que mai ha existit. De fet, se'l va inventar la Virginia Woolf, no? I és una hipotètica germana del William Shakespeare. El que li passa a aquesta dona, que el 1560 decideix néixer i tenir molt de talent, de fet té el mateix talent que el seu germà, el William Shakespeare, però pel fet de ser dona doncs, es troba amb uns impediments que no li permet realitzar-se, no? Perquè sóc una dona, em venen! Juro que aquesta nit me'n passaré un bou sencer, començant per la llengua, me la passaré de cop sense mastegar-lo, que es vegi la seva forma a través dels meus ossos i dels meus teixits, que em prenguin per una vaca. Veuré litres d'oli, litres i litres. La nit de noces m'haurà de desaiguar el meu maridet estimat. L'obra Eileen Shakespeare explica com aquest personatge abandona Stratford i la seva família per viatjar a Londres i dedicar-se exclusivament al teatre, com va fer el seu germà. Però l'escena de Londres no admet dones. El text entronca l'època de Shakespeare amb el segle XXI a través de la figura d'Eileen, interpretada per Helena Fortuny, disposada a desviar el curs de la història cap a un camí més just. Potser vivim en un moment on pensem molt en el present, en l'immediat, en a curt termini, però és una obra que et fa pensar en llarg termini, no? Que hi ha coses que les fem avui, que no veurem els resultats avui, però que d'aquí a un temps es veurà. Però a vostè, William Shakespeare, no li sona? Conec la seva germana. Es veu que està disposada a tot per entrar en un teatre. Balla sobre les taules de les tavernes i se la vist en més d'un camerino. El text de Fabrice Melchiot recrea el viatge vital d'aquesta dona, però va molt més enllà perquè les seves reflexions no es queden només en el terreny del feminisme, sinó el de totes aquelles persones que lluiten per uns objectius, per uns ideals. Els que es queden a l'ombra, els que es queden a la foscor, els que lluiten, no? I sembla que no lluitin per res, però jo crec que el maco d'aquesta obra és que demostra que aquesta lluita, tot i sent la foscor, val la pena. Eileen Shakespeare és el primer dels quatre espectacles dedicats al món de la dona, que ofereix el Teatre Tantarantana a partir d'aquesta setmana. Ta-ta-ti-ti-que-que-na-na-tum-tum, ta-ta-ti-que-na-tum-ta-ti-que...